l'Albufera de València. El Parc Natural de l'Albufera, amb 21.000 hectàrees de superfície, és un dels aiguamolls més importants d'Europa i un exemple de la interacció home-naturalesa. En aquest entorn de gran valor natural es poden diferenciar tres ecosistemes. L'Estany de l'Albufera, que dona nom al parc, és el cor d'aquest entorn natural. Té una superfície d'unes 2.100 hectàrees, quasi les mateixes que tota la ciutat de València. I quant diries que té de profunditat? De mitjana, apenes un metre. Rodejant l'estany trobem el segon ecosistema, format per la marjal i els seus camps d'arròs. Este cultiu és una activitat compatible amb la conservació de la naturalesa. Finalment, l'estany està separat del mar per la Devesa, el tercer ecosistema de l'Albufera i un dels boscos costaners més valuosos del Mediterrani. Fa un milió d'anys, estaries ara davall les aigües del mar. L'Albufera és una porció de mar que va quedar aïllada per un dic d'arena, en el qual va créixer el bosc de la Devesa. Actualment encara, l'estany es comunica amb la mar a través d'este cordó litoral, per mitjà de tres canals de desaigüe, anomenats goles. Les goles del Pujol, el Perellonet i el Perelló regulen el nivell de les aigües de l'estany per mitjà de comportes que, al tancar-se, permeten la inundació dels camps d'arròs. A pesar del seu origen i de la seva connexió amb el mar, l'aigua de l'Albufera és dolça. Actualment es nodreix dels arrossars que la rodegen, que al seu torn reben l'aigua dels rius Xúquer i Túria. Al voltant de l'estany de l'Albufera es localitza un dels paisatges tradicionals més interessants del Mediterrani espanyol i una de les àrees de major valor ecològic de la península. No obstant això, este tresor de biodiversitat pateix la pressió de viure rodejat per una gran metròpoli de més d'un milió i mig d'habitants. Les seues aigües eutrofisades no li permeten aconseguir el seu verdader potencial ecològic. Per això els esforços per a protegir l'Albufera i per a millorar la qualitat i quantitat d'aigua que l'alimenta es veuen incrementats any rere any.